xica, què és això blanc que tens al moño? El què? Això? I aquestes taques roges que te veig sempre a la cara? Quines? Estes? Xica, però ves a la platja, a prendre lo solet, que això t'anirà molt bé. La psoriasi és una malaltia cutània crònica que apareix i desapareix i que afecta a vora un 2% de la població. A banda de tot el que comporta a curt i llarg termini, les plaques roges són les que més surten a dir «Hola, què tal?», ja que provoca que s'accelere el cicle vital de les cèl·lules cutànies. Tot i que no només és un problema estètic, la societat actual estigmatitza les malalties visibles com aquesta. Així que canvia el xip i no t'amagues.